Hola, nens i nenes. Avui tornem a estar a sota del mar. Serem peixets, perquè escoltarem la música de la Quart d'aquí 1100 anys, però avui farem un joc. Per què? En aquest joc hi haurà un tauró. Un tauró. Heu de buscar algú de la vostra família que faci de tauró. I la resta serem peixets. Sí? Necessitem un tauró que s'amagarà. I quan soni la música del tauró sortirà. I ara nosaltres serem els peixets. I què fan els peixets? Els peixets nadaran. I quan sentin la música del tauró us heu d'amagar allà on vulgueu. Us podeu amagar així? Us podeu amagar a sota d'algun lloc. O en un raconet. D'acord? I quan ja no hi hagi la música del tauró podrem tornar a sortir a nedar. Preparats, peixets? Recordeu, algú ha de fer de tauró, Busqueu a veure qui li toca. Però nosaltres serem peixets. Som-hi! Ja ha marxat. Adéu. Doncs ara ho farem una altra vegada, la segona vegada. I ara nosaltres serem el tauró. I la resta de familiars o d'amics o de germans o del que sigui seran els peixets i s'hauran d'amagar quan nosaltres sortim. I nosaltres estarem amagats mentre sona la música dels peixets. I quan soni la nostra música ens posarem les mans al cap de tauró i sortirem. A espantar tothom. Esteu a punt, taurons. Som-hi! Ara m'amago.